Les partides de Supertoc no es juguen des de diumenge. Es tracta d'una loteria de la Generalitat amb la que s'embutxaca entre 16 i 18.000 euros diaris, uns 6 milions a l'any. Els bingos s'han plantat i les han suspès com a protesta pels impostos que han de pagar. És la segona taxa més alta d'Espanya. Amb moltes de les autonomies que estan a l'estat espanyol que tenen un altre tipus de taxa, amb la qual cosa, què vol dir? Que tenen molt més de prèmit. No? Nosaltres el que volem en aquell moment de crisi i de problemàtica és que se'ns ajudi rebaixant la tassa i poder augmentar així els premis, amb la qual fem el nostre joc molt més atractiu. De la recaptació dels bingos, el 60% es reparteix en premis, una xifra inferior a la de les màquines escurabutxaques o als casinos. I sense premis, no hi ha clients i el negoci es ressenteix. En els darrers 9 mesos han tancat 6 sales. L'assistència al bingo és inversament proporcional a la gravetat de la crisi, al contrari que en altres tipus de joc. Cada vegada som més soci que joc. No? Amb la qual cosa, què és el que passa? Que la crisi en si, aquesta crisi global que hi ha, a nosaltres ens afecta com pot afectar un bar o un cine, m'entens? No ens afecta com li pot afectar a la loteria, que la gent pot jugar més a la loteria. Des de l'administració reconeixen que les taxes són altes, però amb la situació econòmica actual no estan per baixar-les i que l'altra solució és que baixin els seus beneficis. També estan a la mitja alta, més aviat dit, la franja més alta, pràcticament, llevat de Balears, dels tributs, també cerca del marge, també estan en una franja més alta i en altres comunitats autònomes que el marge que tenen està al 12, 12,5, 13. De fet, la suspensió del Supertoc ha fet que la Generalitat congeli les reunions previstes per aquesta setmana amb els empresaris. Així que, de moment, les pilotetes hauran d'esperar per seguir girant.